d'investidura vull deixar ben clar que el nostre president és Carles Puigdemont. Serem lleials al mandat del 1 d'octubre, construir un estat independent en forma de república. I el nostre programa de govern és la cohesió social i la prosperitat econòmica de Catalunya. Presento la meva candidatura a la presidència de la Generalitat al servei d'aquests 3 propòsits, amb determinació, perquè la millor manera de refer el nostre país de l'atac del 155 és tenir govern, perquè la millor manera de protegir i defensar els interessos dels presos polítics i dels exiliats és tenir govern, perquè la via més potent perquè el país avanci republicanament en tots els seus fronts és un govern treballant per aconseguir-ho. Si voleu, podríem resumir-ho dient-ho, com ho diria segurament Joan Fuster, tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Siguin, doncs, les meves primeres paraules per enviar un record emocionat a tots els qui, pel simple fet de permetre votar al poble de Catalunya, són avui privats dels seus drets, privats de llibertat sense sentència, hostatges d'un estat que ha vulnerat les regles democràtiques més elementals.